Energia és allò que ens va moure a construir camins de progrés. És el que sents quan toques, quan camines, quan vius. Energia és allò que ens porta a seguir treballant per tu, amb responsabilitat i compromís de servei. Energia és allò que ens impulsa a tirar endavant projectes per crear un servei més àgil, eficient i sostenible pel teu negoci, a donar solucions per una nova manera de viure, innovant i trobant fonts més netes, més accessibles. És el que ens fa créixer dia a dia, impulsant les renovables i construint un futur més sostenible. Energia és el que sents, el que veus, el que imagines. FEDA. Energia.